Montse, segur que no vols que t'ajudem? No, sí, tinc tota la tarda. I a més, només són 4 tasses. Home, la cuina està una mica bruta. Voleu fer el favor de marxar? Vinga, va, cap a casa. Adéu, mama. Et vindrem a veure demà. Això espero. I anirem a veure la Marta, a la tarda. Sí, tots hi anirem. Adéu i gràcies pel casament i per tot. Tu no m'has de donar les gràcies de res, preciosa. Gràcies, mama. Passa cap allà, va. Arrivederci, ciao. Ciao, ciao. A domani. Visca el club! Hola a tothom. I benvinguts. Doncs ja som aquí. La festa s'ha fet esperar, però al final l'haurà valgut la pena. Els nanos, el Narcís i la Neus, volien pujar aquí a l'escenari i dir-vos 4 coses, però al final els hi ha fet vergonya i m'han fet pujar a mi. I la veritat és que ara no sé què dir. Bé, sí, em sembla que una cosa sí que se m'ha acut, una paraula, i és gràcies. Gràcies a tots els que heu fet possible aquesta celebració. I els que no hi heu participat, moltes gràcies també per haver vingut. És clar que aquí falta gent, oi? No hi som tots. Sempre hi ha algú que falla. Hi ha persones que no han pogut venir perquè ja no estan entre nosaltres i d'altres que no sabem per què no han vingut. Però, en fi, ells ho perden tot. I ja està, ja callo, ja no dic res més. Que comenci la música, que per això hem vingut aquí, no? Doncs au. Cristina, reina, quan vulguis. Uau, quantes cares conegudes. I veig que hi ha gent que ve de molt lluny. Jo crec que es mereixen un fort aplaudiment. Bé. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat a mi. Si vens amb mi, no demanis un camí planer, ni estels d'argent, un demà ple de promeses sols,
fly.